La marchadora Maria Vasco s'ha trobat amb els alumnes de Campalmer que participen del projecte Cultura Emprenedora a l'escola. Ella serà la padrina de la cooperativa que han creat des del centre per aprendre com funciona una empresa. Em encantó el projecte de los niños del col·legi, eh, que me l'eligiran com a padrina o, por lo menos decidiran que pudiera ser jo y estoy encantada de poder estar con ellos porque además me parecen unos niños sensacionales que sobre todo escuchan y tienen ganas de trabajar y yo encantada de poder darles, bueno, hablarles un poquito de, de la experiencia que he tenido como deportista profesional. A més de convidar els nens i nenes a aplicar els valors de l'esport al projecte, també els ha fet una petita masterclass de marxa. Jo no m'ho creia si era veritat o no, i després he vist que sí que estava explicant tot i y bueno, no és que m'he emocionat, però m'he posat molt content perquè estigués ella aquí. M'ha agradat molt fer marxa i, i sembla molt divertit. Aquesta és la segona edició del projecte que s'organitza a Viladecans i enguany comptarà amb dos centres participants, les escoles Montserratina i Campalmer.